M'apassionen les ciències de la vida i sabia des de fa temps que volia estudiar bioquímica. Me n'alegro d'haver escollit la Universitat Rovira i Virgili perquè és un lloc on hi ha una relació molt pròxima entre els estudiants i els professors, fer moltes pràctiques de laboratori i, a més, he pogut iniciar-me en el món de la investigació formant part d'un grup de recerca de la universitat. És el primer grau que ha obtingut el reconeixement d'excel·lència per l'Agència per la Qualitat del Sistema Universitari Català. A més, també ha rebut el segell per la seva interacció entre docència i recerca, degut a la qualitat de les investigacions que està duent a terme el seu professorat. Una altra característica destacada d'aquest grau és que té un itinerari formatiu comú amb el grau de Biotecnologia, fet que permet estudiar els dos graus de forma simultània i obtenir la doble titulació en 5 anys. Per nosaltres, el desenvolupament i creació de nous productes és una de les raons, de ser. En un mercat com aquest, que és un mercat estable, que és un mercat conegut per tothom, la relació amb la Universitat Rovira i Virgili i concretament amb el grau de Bioquímica ens dona a nosaltres un nou manera de ser per poder desenvolupar productes que la competència doncs, no hi té. Un dels aspectes molt importants és que tota la gent que ens ve del grau de Bioquímica doncs, ens mostra una manera d'integració dins del treball en equip, desenvolupament de nous productes, coneixement de la matèria prima, doncs, que ens ajuda a arribar als objectius traçats. Has estudiat Bioquímica a la Universitat Rovira i Virgili. M'ha permès dedicar-me al que més m'agrada, com és la investigació biomèdica, i va ser el grau de Bioquímica on vaig adquirir els coneixements i habilitats necessaris i també vaig aprendre a moure'm al món laboral. Així doncs, avui dia formo part d'un grup d'investigació de l'Hospital Clínic de Barcelona on estudio les vies moleculars de la malaltia del fetge.